Ara és el torn, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, del senyor Eduard Pujol. President del Parlament, consellers, senyores i senyors diputats, aquesta tarda el grup de Ciutadans defensa una moció que parla de cop a la democràcia. S'han passat el dia repetint aquesta idea. Vostès, s'ha d'admetre, són molt disciplinats. Vostès són com un rellotge suís. Repetir, repetir, repetir. Vostès són una gran filharmònica goebbeliana. Mirin, un cop a la democràcia és dissoldre parlaments a la brava, cessar el govern de Catalunya escollit a les urnes, fer-ho per la via d'un decret aplicat il·lícitament i il·legalment. Un cop a la democràcia és rebre 948.000 vots, tenir 34 diputats i que els poders de l'Estat no ho acceptin. I que aquests poders vulguin canviar les majories d'aquest Parlament. Tenir presos i exiliats polítics també és un cop als pilars de la democràcia, un cop que empresona i que no garanteix un judici just. Un cop a la democràcia que té el sant estómac de presentar davant el món a convençuts del civisme com si fossin activistes violents. Els Jordis són gent de pau. Són gent de pau. Una referència també al senyor Casado, que ahir estava inspirat, vaig veure, fent de piròman. Per si en Casado no sap què carai és un cop d'estat, ara li pot quedar clar. La invasió policial i militar que Catalunya va patir al setembre, l'octubre i el novembre de 2017 és un cop a la democràcia. Una operació certament ben dissenyada per fer por i reprimir. És un cop a la democràcia. Encara volen parlar de cops a la democràcia, els ve de gust? Doncs bé, apuntin. 1 d'octubre de 2017. Catalunya vota en referèndum. Porres, barbària policial. L'Estat nega les urnes. L'Estat nega la voluntat de 2.300.000 votants. L'Estat voldria amagar sota terra els 2 milions de vots de la independència de Catalunya. Silenciar una veu majoritària també és un cop a la democràcia. Però n'hi ha més. Senyora Arrimadas, com si els historiadors d'aquest país necessitessin noves referències, com si en Vilar, Vicenç, Termes, Fontana, Benet o Figueres no tinguéssim prou gruix, aquests dies la senyora Arrimadas ha aportat una nova versió sobre el president Companys. Ara resulta que no el van assassinar. Bravo. Senyora Arrimadas, té els apunts esbiaixats. 15 d'octubre de 1940. Lluís Companys, president de Catalunya, mor afusellat per l'Estat a Trenc d'Alba. Això també va ser un cop a la democràcia. Un cop a la democràcia ho va ser el general Franco l'any 36 aixecant-se contra el poble. Això és un cop d'estat. I Tejero, Tejero és un intent de cop d'estat de pandereta el 23 de febrer del 81. Tejero va ser un vodevil de mostatxos, de tricornis i potser d'una corona i tot davant de qui l'Estat va mostrar la seva pitjor cara. Fort amb els febles i feble amb els forts, amb un judici que no emprenyés massa a les goles profundes de Milans del Bosch i Armada. I qui són els forts? Els que tenen les armes, les casernes, els qui dins el cap encara hi teniu àguiles i aguilots. I qui són els febles? A l'estat espanyol els febles són els que posen urnes i acaben a la presó. Aquests són els febles. Vostès per la democràcia són el llop que ha de vigilar les ovelles. 155 llops i una guineu vigilant ovelles. És ben bé el món al revés. Els més joves no, però la resta segur.
Han escoltat mai les llegendes que deien que a l'Emili restaven burros i piscines? Segur que sí. Són coses increïbles que Pere Calders no s'hauria atrevit a escriure en els seus contes. Doncs vostès arresten urnes per defensar la democràcia. Vostès, amb tot el carinyo del món, en definitiva, són els que arrestaven burros i arrestaven piscines. Vostès, a Portugal, l'abril del 74, haurien portat a la presó els que alçaven clavells. I a Berlín, al novembre del 89, vostès haurien posat a la presó els guàrdies que no van esbaldir a cops la gentada que va fer caure el mur. Acabo. Respectin les paraules. A cada paraula un sentit, el seu sentit. La paraula és respecte. I des del respecte, la democràcia. Respectin les urnes, enterrin la postveritat i els debats demagògics que només busquen titulars. Per això, senyor president, votarem en contra perquè no creiem en l'estat monàrquic, caduc, vell i repressiu que vostès defensen. Un estat al que li diem sí a la democràcia, no a la repressió, i en terminologia de Ciutadans, no al rei, no al més gran dels xiringuitos, al xiringuito de la monarquia. I que quedi clar, fidels a la idea de construir... Per pronunciar